Er discute febrilment a partir del 20 de novembre de 1975. La nit anterior, el dia 19, varen sopar junts Ovidi Montllor, la meva dona i jo, era el sant de la meva dona. Encara era un moment una inquietud vaga, inquietud només, tal, en fi, prevencions i això, tal, però el dia següent vaig pallar en un peu i fins ara no vaig pallar literalment en un peu perquè les cames i això, però molt content, molt content, molt content. I recorde, el record indeleble el tinc, per exemple, el camí del Perelló, tornant a València, un dia que hi ha un dipòsit d'aigua molt alt, hi havia un grafeti que celebrava a Lenin, concretament. Aquella cosa, aquell nom i aquella fotografia allà dalt, en fi, era per a mi tot un símbol en aquells moments, en fi, confortava i seguia, per seguir endavant. Una mica...